Bueno, bé, Sant, avui és dijous 18 d'agost. Setembre. Deixa ja l'agost, deixa ja l'agost panguany. Bueno, este àlbum que vols ensenyar-me... Jo vull Què tens ahí? el de Sant Pasqual, a més de que... Però vull que m'ho ensenyes tot. Comencem per lo primer. Bueno, sí, per què no? Bueno, este álbum es de recuerdo del servicio militar. Sí. Este árbol, ahí estoy yo de guardia. Era un campament. Quin any seria? Sombanya, en Palma de Mallorca, al costat de l'aeropuerto de Sant Joan. En quin any va ser? 57-58, crec que era. A veure, que aquí hay alguna fecha. ¿Apareixes tú en las fotos? Sí, claro. Si no, no sería mejor el álbum. ¿25 de qué? 25 de qué? Da una més gafes, chica, que están ahí en la tauleta. 25 de març de 1957. Pot ser això? Això, del 57 al 58 vaig fer jo el servici militar. ¿Y a dónde estás tú? ¿A dónde estoy yo? Aquí, en este foto. Aquí, ese soy yo. Sí, este es José Feliu Mula, que me la recordé del nom. Aquí, ese es yo. ¿De dónde era ese? Al costat de Benejússer. Uno de Benejússer era Manuel Gambín Tribes. ¿Y este com es diuen? José Feliu Mula. ¿Y ahí que estava fent? Ahí estava elaborant turno per entrar als dutxes. Per això estem en pantaló de deport. Explícame. Explícame, pues estaven aguardant turno per dutxar-nos, que anaven a dutxar-nos en tant, a 3 o 4 o 5 persones, no ho recordes. Este ja l'ha vist. Este vol més explicacions, pues no sé què dir, aguardant turnos per dutxar-nos. Este estic jo ahí de fantoche, perquè van anar els paisans dient-nos de fer-nos una foto i jo no volia, perquè me van donar un mono en la mili que en cabien dos. I jo vaig dir, bueno, voleu que me retrate? Pues sí, vaig a retratar-me, però vaig agarrar els camals i els mànigues i si llevava doblades, me'ls vaig desdoblar per tenir un recuerdo de la raba que donaven en la mili. Luego els meus pares se la van ensenyar perquè jo vaig dir que era per mi un recuerdo. I estos paisans pues la van anar als seus pares i els seus pares pues per menció d'aquí fora ho van veure els meus pares i me van dir que per què me vaig retratar d'aquesta manera. Jo li vaig dir que per tenir un recuerdo. I te'n recordes de qui eren els teus companys? Sí. Mira, este amor y este también. Ese era, un moment. Mira, este primer, Gaspar, ja me la recordo. Gaspar Galipienso, el Pio Pau. Era d'aquí, també. Sí. Estàveu allí, N'hi havia una més. N'hi havia una més que era... Com li diuen al cabo? Al Potis. Ara en acabar me la record. Bueno, mira, Gaspar Galipienso, Vicente Galipienso y Pedro Galipienso. Este era fill de la taverna del Calvari, el coixo del Calvari, del fons del Calvari. Había uno que era el coixo del fons del Calvari que tenia una taverna. Este era fill. I per què teniu els tres apellits? Pues no eren família, perquè aquí en el poble hi ha molts galipiensos. Aquí en el poble, que jo feia compte que n'hi havia poques galipiensos, pues he anat comprovant i preguntant i això, i hi ha molts galipiensos. I tu els coneixies d'ans? Com? Que si els coneixies d'ans de coincidir? Pues no molt, però algo sí. Algo sí que es coneixia. Este soy yo. Això que hi darrere què és? Darrere, no. Pues darrere me vaig estar lliteres, que seria un dissabte que fent safarranjo de llimpiesa i sacaven les lliteres al carrer,
al carrer, perquè no era pati, era carrer. Havien, diguem, a mà dreta l'edifici que en artilleria se diu bateria, el que en la infanteria se diu companyia, en artilleria se diu bateria. Bueno, pues era un dissabte que allí fent safarranxo de limpieza, sacaven les lliteres del carrer, ja fregaven el pis de la bateria aquella, que era una nave gran, no? Gran, i quan ho limpiaven, pues tornaven a calar les lliteres eixes. Tenint en compte que aquestes lliteres eren prestades per l'aviació, per el grup d'aviació que havia en Son San Juan. Eixes, quan l'aviació licenciava al personal, mos deixava uns mesos, i quan venien els reclutes se'ls tornaven a llevar. Que per cert va haver un accident quan el traslado de lliteres, este és un camió, se veu que el van fer molt alt d'altura, posant lliteres, i se va llevar el todo por la patria esta. El todo por la patria esta se'l va llevar les lliteres. I un soldat que havia aquí, valencià, quan ens van licenciar el va malferir, i quan, sí, l'accident del camió que se va llevar el todo por la patria. I quan nosaltres ens van licenciar, van anar a despedir-nos d'ell, que estaven a l'hospital ingressat. No sé com quedaria aquest xic. Si paralític d'algo, no sé com quedaria, perquè ja no han sabut més. I si vol més, doncs continuem en una altra fulleta, a veure què és. A veure què és. Bueno, esto és un grup d'amics. Esto ja és... Dime, explícame què hi ha per ahí. Aquí eren... Esta primera, que quasi tots són els mateixos. Antonio Gómez, guarda que lo he ver, que els gafes me s'han aquí. Antonio Gómez, el que va ser pintor, era pintor i va escriure diversos llibres, que jo en tinc alguno, o si no llibres, libretos, uno que se titulava Passat i present de Crevillent, un altre era de parodiant a Don Quijote de la Mancha i Sancho Panza, i en fi, va fer diversos libretos d'aixos. Este era un amic que està malaltet, este era el Pili, l'home de la Pili la Caiguela, que és Pilar Mas Sierra, l'home que està malalt, ja no és del camp. Este és el Salvador Aznar, el Nicolás, que està ben malaltet, estan fent diàlisis i està quasi a les últimes ja. Este me parece que soy yo. Este me parece que soy yo. I aquí me veu que encara puc contar coses, no estic mal del tot, no estic bé, però tampoc estic mal del tot. Este és cosí d'eixe, Antonio Aznar, que ha morit. El de Talleres Aznar, a l'entrada del poble, que continuen els fills en el taller. I este és un altre cosí, que eren tres cosins. Este és Luis Aznar. Este quan ja de major que se van separar els pares, va estar treballant a l'entrada del poble, el que té és des Flores, ara el taller de Flores, una calera de cal. Allí portaven la cal de la serra, la pedra, la posaven al forn i després la trituraven per fer la cal. On estava exactament això? Això? A l'entrada del poble, on està el taller de Nicolassos, al costat, a la part entrant pel poble. Anant pel Batera, no, entrant pel poble. El taller de Flores, avui en dia. Sí. Això que és en la plaça, no? La foto està feta en la plaça? Esta, pues, a veure, si veguera... Bueno, és igual, si no te vol que agarre unes altres ràfers que me vaig comprar ahir per prou? Jo veuré millor, no sé, no se veu la terrassa, que és el que més
el més això que té de la plaça, això no és la plaça, això no és la plaça. Que són els mateixos? O... Sí, sí, sí. El Luis Nicolás, l'home de la Pilar del Caiguela, l'Octavio, que me pareix que aquí no està, l'Octavio, que era un altre amic, jo, l'Antonio Gómez, l'escriptor este, el Salva Nicolás i l'Antonio Nicolás. Que eren tots amics? Tots amics. Tenien la penya... Eren 7 amics que formaven, en els inicials del nom, sí. Van fer la penya i Ovassa. No sé si tindré per aquí... Bueno, no te saltes, que si no... No me salta, no. És continuant en la penya Iovassa eixa, que jo tenia un logotipo d'aixos que va fer el pintor, l'Antonio Gómez. No sé si el tindré. Ara tornem a la Començ. A la Començ tornem, però no sé què haurà sigut el logotipo eixe, que era penya Iovassa, i jo crec que el tenia pegat, però a lo millor morís més davant. Morís més davant. Continua. I això, els mateixos. Els mateixos. Va, pot variar. Aquí està l'Armando. Aquí hi ha el Manolo. Li diuen Manolo Chulo, ja va morir. El Armando, l'home de la Concha y la Caiguela, que va en un carro de inválido y lleva a una chica en un carro de inválido. El Antonio, que ja va morir, l'Antonio Nicolás, l'Antonio Aznar i Luis Aznar. Quin apodo tenien? Este Armando, pues no me la recordo de l'apodo. Eren dos germans. Uno era casat en qui era? Una que tenia el forn, germana de l'Angelines, o l'Angelines era del forn, una germana, no sé, se va separar d'ella. I en l'última? No me la recordo de l'apodo. No me la recordo de l'apodo. Aquí, l'Octavio otra volta, jo, no me recordo el nom, treballava en Spotis, que van tenir fabriqueta en la calle Sierra. Ahí treballava el xic este. Este és mon cosí Paquito Molina, Francisco Molina. Este xic treballava en la cooperativa elèctrica, li diuen Crispín, va morir ja també. Se li va caure d'un disgust que va tenir la filla, que se li va posar malalta, se li va caure el pèl, se va quedar calvo, per tot. El pèl, per tot el cos, se li va caure del disgust. El Luisito, li diuen, no sé si era Manolo, d'apodo Piñesa, o d'apodo o apellit, o li servia per dues coses. I este és el Manolo Chulo, Manolo, sí, este és este, que ja ha mort. Manolo, i Manolo és el mateix, que ja ha mort. Passem? Sí, claro. Tornem a la mili, no? A la mili, claro. Tota esta part és de mili. Tota la parteta és de mili i l'altre és de paisà. Què tens ahí? Un canyó o això què és? Això, un canyó, no? Era una peça d'artilleria. No tirava obusos grans, era pepinet, una cosa així, però era com si fos una ametralladora. No era un canyó. Era un antiaèreo, que tirava obusos així, no era un canyó. Jo, el 10 d'abril de 1957, i això també soc jo. Això que és en el camp? En el camp? Pues sí, allí, com era un campament, al costat era un camp que hi havia, vaig que es deien pagesos, els mallorquins, pagesos, o els catalans, o els dos, els mallorquins i catalans. Això pareix que és Sant Gaetano, no? En Sant Gaetano. Això és l'ermita, abans de renovar-la, que ara està nova, no? Pues això és en Sant Gaetano, el grup d'amics, que vam anar a passar el dia per Sant Gaetano. Que sou els mateixos de les fotos? Més o menys. Este paig que no estava en les altres fotos. Sí, me paig que és l'Armando, ese més alt que han vist. Tot això és en Sant Gaetano o és en altres puestos? No, tot me paig que és en Sant Gaetano. Tot me paig que és en Sant Gaetano. Aquí estava l'ermita i estos, pues,
pues si no era allí en San Gaetano, pues anant o venint, Això que és el Picacho, potser? O... pareix, però no s'ho assegure. Ja. No s'ho assegure. No s'ho assegure. Pot ser que sigui el Picacho, però no s'ho assegure, perquè el Picacho tenia allí molts pins, i aquí no se veu ningú pi. Aquí no se veu ningú pi. Pues un altre, en un promontorio... Això què seria? Ja després de la mili? Sí, crec que sí. Què posa aquí? 27 de mayo de 1956, pues era antes de la mili. Era antes de la mili. 27 de mayo del 5 de 1956. Entonces esto es antes de la mili, perquè jo me vaig en el 57, han vist. És antes de la mili. Antes de la mili. Altra volta a la mili, no? Altra volta a la mili. Estan aprofitades les pàgines per darrere, és això? Com les pàgines? Estan intercalats. Sí, per darrere i per davant, sí. Esta part dreta de la mili, i si girem la mà esquerra de paisans. De paisans, que no ho està. Ahir què estàveu fent? Ahir, la jura de bandera. I va ser allí mateixa, no? La jura de bandera. Jo estic agarrant, soc eixe, i estic agarrant la bandera, per fer la menció de que se li besava. Aquí, les fotos que es fet? Això és, després de la jura de bandera, el desfile. El desfile que van fer la bateria, que no era companyia, la companyia és infanteria, la bateria. Este és el capità, que no recordo, Massit, no sé, no recordo. El capità i estos seran dos tenientes. Això és la jura de bandera, que serà busquem el 30 de mayo del 57. Exacte. Sí. Era San Fernando. Ens van incorporar a la mili el 20 de marzo, perquè el 10 era San José, les festes de València. I vam anar a Alacant i ens van dir que el dia 20, a les 8 del matí, allí, embarcamos per l'esprai o quasi per la nit en el Mallorca, en el barco de Mallorca, que seria Mallorca, que ens va llevar a Mallorca. I allí anaven com a cerdets, en els buegues, una colxoneta allí, una colxoneta d'aquella manera en terra i amuntonats, però ben amuntonats. Moltes voltes vas poder tornar des d'allí? Des d'allí? Pues no moltes. Vaig venir en agost, en agost crec que va ser, els meus pares van anar a veure-me. Lo millor que va tenir a mi, per mi, és que vaig encontrar allí un pare i una mare. El pare és Lidia Tomeu, que ja ha mort, i a la mare Carmen. Bartolomé Cerdà Miralles i Carmen Belén Mollà, mis segundos padres en Palma de Mallorca. Però d'on eren? Ja han mort. Com? Però que eren d'aquí o...? Ella era oriunda d'aquí, ell era mallorquí, i sa filla ha heretat un terrenet que tenia son pare, segons me va dir l'última volta que vaig parlar amb ella, que no és que parlar molt, i això, perquè vam parlar, feia moltes que no havíem parlat, i me va dir, Vicent, si algun dia tens ganes de parlar, doncs me crides i xerrem. Diu, últimament no tinc molt humor i ganes de parlar. Va ser quan me vaig venir de Jaime Balmer, que me van manar a Salvador Mas, i jo no podia anar a escaleres, i va ser quan van comprar este piset. I com vas... Això va ser en el Dessa. Com es vas conèixer ell? A ells? Pues és que ells venien tots els anys per Setmana Santa i paraven... Que vivien allí? No, vivien a Palma de Mallorca. Venien a Setmana Santa a veure la Setmana Santa. Una setmana, 10 dies el màxim, i paraven en quasi una veïna, que li diuen la Mercè, la Quicola. El segon home, què seria? Batista el Grande. Batista d'apodo Grande, i Quicola era l'apodo d'ella. I jo de xiquet he anat molt a marxant
de xiquet, en la Mercè de la Quicola, i el seu home feia l'armela, la portava carregat com un burret a les espaldes i nosaltres la despellorfàvem, A on? el marxant. Però a on la despellorfàveu? Allí mateixa, no? Allí el Sí. marxant, claro, allí I passaven jo a la millor passava un mes o més d'un mes, no ho recordo bé. Tenia molta amistat en aquesta família, vivia a proper de casa i jo, pues, quasi, en l'estiu, quasi com un fill, quasi. Ja. Faltava un poquet, però... Allí tenien una coveta, una casa o algo? O... Una coveta que el Leopoldo, el de la merceria que ja va morir, son pare o un familiar, tenia una coveta també al costat. Havien 2 o 3, no t'ho asseguré ja, Vicent, no t'ho asseguré. Per lo menos 2, la del Batista el Grande, la dels pares de Leopoldo o familiars de Leopoldo i quizá una altra, no recordo de qui era, no recordo. Bueno, passem plana, està la lliure de bandera, ja l'hem vist. Sí, sí. I bueno, per què dius que van ser com uns pares per tu? Ah, continuant en això. Pues perquè sí, perquè... I vostè va dir que com ens van conèixer. Pues perquè venien ells, Sí. tenien... anaven a parar a la Mercè de la Quicola eixa, que ja t'he dit que va ser com que jo anava en l'estiu, a passar allí l'estiu, i com anaven a parar a la Mercè de la Quicola... Però a sa casa o allà en la serra? Aquí. Sí. Quan ells venien a passar la Setmana Santa, Sí. anaven a la Mercè de la Quicola. I això on era? Això on era? En la calle Sierra. Jo vivia i treballava en Pedro Soler i la calle Sierra és paral·lela l'Emilio Mallo, l'has conegut, que tocava el canyen con ton pare, és això? O t'abuelo. Pues en l'Emilio Mallo, que ara la casa la van tirar i han fet un solar, pues a continuació havia una cova llarga que també la van tirar i han edificat i viuen altres, i en aquesta cova paraven els mallorquins, la família està mallorquina. I per això de la Mercè de la Quicola, es va escriure, no sé, el telèfon entonces no s'usava tant com ara. Es van escriure i li van dir que, en fi, que jo ja estava, i aquesta dona, la Carmen, la Castalla, Carmen Belén Mollà, d'apodo Castalla, pues ella i una veïna van muntar al campament, on jo estava, i se van presentar com a tia meua. I en canvi va dir, quan ens van saludar, diu, pégame un besito, si no, no van a creure que soc tia. I des d'entonces, pues jo els fins de setmana anava els dissabtes per l'esprà, me n'abaixava i passava el dissabte a l'esprà i el diumenge allí. Diumenge a la nit me muntava al campament. I per això te dic que vaig muntar un pare i una mare, me llamava el Muat. Al final ja no insistia, però a mi me donava ja vergonya de donar tant enfau, i una dona que llamava allí en el campament li donava la roba, li pagava 3 o 4 pessetes i me llamava el Muat i això. Més coses que ho vam passar molt bé, el Tomeu i jo, quan deixíem a passejar, ens anaven un poquet davant i bar que encontraven, entraven els dos, ens fem una canyeta i eixien, i els altres que venien darrere ens encontraven. Com anaven davant, en fi, que ho vaig passar bé. Me van llevar un dia... I més detalls. Quan me vaig casar, la meva dona i jo també vam estar en sa casa quasi 15 dies. Quasi 15 dies. 15 dies a Madrid, en la família dels Felicios, la família Penalba de la calle Pes, que tenen zapateria, i quasi 15 dies en Mallorca. Molt temps? Pues sí, però no vaig estar en ningú hotel pagant, vaig estar en família. I jo sabia, i així no va ser, que ja després d'aquest viatge en faria pocs. I pocs en vaig fer. Jo crec que vam tornar així de viatge en l'any 85, perquè ja teníem un fill en la mili, que era el del camp, per allà,
i vam anar a veure-lo a Canàries, a les Palmes de Canàries. Ell també va encontrar una família, perquè va estar en Màlaga, que en aquell entonces fent la instrucció, tot un grup gran de soldats, de xicons, i fent allí la instrucció, tots junts, i luego es distribuïen cada un on li tocava. On li tocava, ell li va tocar, i va fer, en aquestes entremitges va fer amic, un molt amic, d'un xic de Canàries, que li diuen Sebastián, Chano, Sebastián, en Canàries es diuen Chano, a Sebastián. I va fer amistat, i quasi que també va tenir un pare i una mare. Quizá no tan allegat com jo, però també va tenir un pare i una mare. I ja quan van jurar bandera, la meva dona volia anar, que van recibir una carta d'una agència d'estes que es dedica a això, que eren 2 o 3 dies, a veure-lo jurar bandera. Diu, no. Anirem en agost en les vacacions i estarem per almenys una setmana. Y es de Madrid, de la calle Pez, eixa Garit, esos familiars qui eren? Esos familiars pues eren fills del tío Felicio, el famós tío Felicio que en Semana Santa se vestia de capità, de romano, i tenia una companyia i tal. Esos eren fills, perquè el pare i la mare de mon pare, que era Encarnación Penalva Mujica, i els pares d'estos era Manuel Penalva Mujica, eren germans. Entonces mon pare era cosí d'ells. I jo pues, ja he sigut cosí segon. Però no obstant, ells venien, paraven en casa, molts anys van estar parant en casa, últimament, els últims anys, quizá 10 o 15 o més, estan parant aquí en Ca l'Angelita, on està la Mare de Déu, l'Angelita i el Paquito, el Demetrio, estan parant ahí. Me pareix que mengen en el Paquito i dormen en una amiga d'ells que té dormitoris, i el Paquito no té dormitoris per ell. I quin negoci tenien allí en Madrid? Com? Quin negoci tenien allí? Zapateria. Allí mateix, en el mateix carrer? En la calle Pez, número, parece el 5, però que luego van ampliar el negoci i van comprar més zapateries, una perusera, l'altra on viu ma cosina, Salamanca, al Paseo de Salamanca, van comprar diverses zapateries. Alguna d'elles no rendia i la van vendre. Com seria el negoci? Zapateria? Però no té... Vendre sabates? Ja, però el nom del negoci... Penalva. Sí. Zapateria Penalva, l'apellida és Zapateria Penalva. Continua. Continua. Bueno, més amics en el camp. Això és en el camp, ara n'hi ha alguna creuar. Sí. Això és en el camp de l'Andrés Fardacho, que també va morir. Aquí mor hasta l'apuntador. Son pare era el Fardacho que tocava la banda de música El Bombo. Qui no és el Fardacho? Quizá este. I ahí què estàveu fent? Ahí, pues menjant-nos una paelleta d'arròs. Com la menjàveu, de peus? No, d'aquí estem assentats. És que no ho veig bé. Ahí estem assentats. En eixe del mig estem assentats. Ahí estem fent la paella. Jo estic en una paleta d'eixes fent la menció, perquè jo de cocinero tinc un poquet, he sabut poquet. I això on és, exactament? Està. Pues ben a proper d'on té mon fill el camp, ben a proper. Sí. Si en el camp de mon fill te cales per dintre, allega una bifurcació del camí que tira per dalt, que va a buscar altres bases, i allí hi ha uns xalets molt majos, i està entre ells el doña Pepita, la que va ser madrona. Ho he dit bé? Bueno, pues, i tires un poquet per baix i està el camp este de... Com se diu el terreno, eixe? El terreno és, pues, els campillos. Els campillos. I això que se veu ahí, que és una casa, una cova també, o...? Pues, està. Què?
Pues no sé si seria un... Ell tenia, el tio Fardacho tenia un carrer i un cavall, no sé si seria la quadra, no sé si seria la quadra. Ja. Clar, mos van gitar una nit en la palla, Sí. damunt de la palla del cavallet eixe. I aquí estaven jugant a un joc que se diu el bombiró. Com és aquest joc? Ese joc és, míralo, ahí está uno que si tal i que si qual, i els altres en la mà preparar. Que si tal i que si qual, això ho Bueno, què vol dir? Que, pues, el bombiró, bum, i si se descuidava li soltaven el cachete, i si no s'acachava, pues se'l pegaven. I este tenia que estar, en la mà, ahí, en la boca, pues estava fent que si tal i qual, i aquells preparats en la mà, i este preparat per cachar-se, i si no s'acachava a temps, pues li posaven un cachete d'això, una conyeja, se diu conyeja en castellà. En castellà, colleja o no sé com se diu. Ja, però aquí com diuen, una bofetà o un... No, bofetà no, perquè no era la cara, era més bé per darrere. Una bescollà? Sí, més o menys. Una bescollà en valencià, més o menys. Una bescollà. ¿Y quién están ahí en esa foto? Ahí, pues está el oír del Pili de la Caiguela, el home de la Pili de la Caiguela. Este va morir, este li diuen Octavio. Octavio casat en una... Com li diuen a estos del carrer Sant Joaquín que tenien Emiliana, casat en una Emiliana. Ell ja va morir. I este xic, uno que se va juntar, no puc dir ni qui és, perquè no ho sé. I este no sé si sóc jo o el Manolo el Xulo, no ho puc ver. Però jo aquest joc no l'acaba d'entendre. Uno se posava enmig, començava a fer rotllo... Ahí està. I tots a pegar-li calbot. Els altres preparats a soltar-li la bescolla. I qui guanyava ahí? No, era un joc, no guanyava ningú. Guanyava si se lliurava els catxetes, pues ell guanyava. Si se lliurava, però això era un joc, ahir no era competició. No era una competició, era un joc. Quina taula més menua, no? Esta, pues sí. Una perola d'arròs. Menueta, el que havia. No havia una altra, si anava més a propòsit, pues eixa. I esta és la mateixa. Eixa és la mateixa tauleta. Sí. Que ahí estaran preparant algo para la paella. I què vos llevàveu? Vi? Perquè ve que hi ha una marraixa, ¿no? Pues sí, pues un poco de vi. Entonces la cerveza no estaba tan de moda ni acá, no estaba tan de moda, era més clàssic el vi. Continua passant. Passant. Més mili, no? La mili. Hasta no sé, llevem guants, Pues sí, blancs. No sé si era el dia de la... Quin dia hi per aquí? El dia 20 de julio. Sí. Pues no sé si seria quan la jura de bandera i que van tornar al campament. Sí. No sé si seria, però bueno, era algo de festa. Continuem. I esto és un grup de soldats, no me diga qui són, que no vaig a dir-se. Un grup de soldats. Continua. Que no sé. Esto me passa que la jura de bandera quan van tornar al campament. Más amigos. No sé si seran el mateix. Pues mira, tio Fardacho, que tocava el bombo en la música. I què esteu menjant? Pues jo que sé. Però no manegis. Jo que sé, don Vicent, de lo que estaven menjant. Però això pareix pa, no? No ho sé, és que sap vostè els anys que fa d'això? I això serien el mateix puesto, no? Posa-li 50 i 20, i al compte de 25, 20, fa 70 anys. Fa 70 anys d'això. Jo que sé el que estaven menjant. Mira, aquí també se veu això. Mira, i aquí, perola o arròs o migues. Què és això? Jo no ho sé. Pues no sé. Jo no ho sé. Una gatxa amiga, potser? No ho sé. Són 70 anys, don Vicente. Ja.
I ¿Qué? Aquí... reconeix algú més? Este soy yo, l'home de la pila i la caiguela. Este me pareix que és el Fardacho, fill d'este home, que anaven per ell, perquè eren amic d'ell. Ja va morir el xic, ja fa anys. I no sé si este serà l'Armando, el Luis, l'Armando, este quizá el Octavio, el que està jugant al Montbiró eixe. No sé, este no sé si és el Manolo el Xulo, ahí té una rameta que li tapa la cara ahí. Pots repetir qui són? Pots repetir? Repetir lo que he dit. Sí, quins són? És que no estava pillant. Des que hay aquí, pues el Luis, el home de la pila i la caiguela, el Fardacho fill, yo, el Armando, este no sé si era uno que le dien puñesa, el Octavio, el del que estaba ayudando al bombero, y esto no sé si el Manolo Chulo, que él tapa la rameta esa, y este no sé, está oscuro y no el veig. Ah, senyor. Això també és la mili, no? Això és la cantina. Això és una fotografia... La cantina. Això és en el camp, com ja està de nans uno plantat allà en l'herba, pues esto no sé si és una palmera, una palera d'eixes, no sé si me pareix una palera. Una palera. Este soy yo i molts amics. Bueno, deixem-la morta. Mira, també en el camp, no sé si seria del Fardacho perquè anaven moltes voltes allí fent una altra paella, no sé si serà la mateixa, jo crec que no. Aquí disfressats. Que vos heu posat ahí unes mantes. Com? Una espècie de mantes, lo que encontraren per allí, no sé, una espècie de mantes pareixen. Aquí estem assentats. No sé si este es el Salvo, el Nicolás, el Armando, ese soy yo. Aquí, este me parece el Fardacho, el Luis de la pila y la caiguela, yo, y este me parece que sí, el Armando. Por la estatura, me parece el Armando. Y ahí, pues mira, una pirámide. Ese soy yo. I els altres estan molt llarg, no els distingueix. Bé. Aquí estàs tu també, no? Més mili. Fent guàrdia en la garita de Jorra, on se va accidentar el xic eixe. Això que és a la porta. Mira, en la porta, sí. Això en la garita. Sí, és en la porta, l'únic que no se veu el todo per la pàtria perquè no el pilla la... Este és el que l'he dit que faltava Juan, li diuen Juan Fuentes. Juan Fuentes va cobrar de l'ocaso, de recibers que se cobraven entonces semanalment i luego va ser mensualment. Semanalment se cobraven de nans en el temps de la misèria. Això és el que faltava d'estrès de la fotografia, que jo tingués camals per tenir recuerdo, no per altra cosa. Me'ls vaig desdoblar, estaven doblats. L'altre de Crevillent. I els altres dos... Este era de Crevillent? Sí, va cobrar aquí, de l'ocaso, era Fuentes, Potis, de mal nom, Potis. Este és un bon amic, eixe sí que era de Rojals, i era un bon amic. Músic i tapicero. Com li dient? Manuel Gambit Tribes. No sé si ha mort, però l'última volta que la vaig veure estaven en els moros, va passar tocant i jo me'n vaig anar darrere d'ells per saludar-lo. I menys mal que me vaig pegar a ells, perquè vaig llegar a la plaça, a la iglesia, a la porta de la iglesia, i se veu que no van anar en autobús, van anar en cotxes particulars, 3 o 4, no, només 5 en cada cotxe, 3 darrere i 2 davant, i això, i el vaig salvar i vaig dir-me que estava malalt, que l'havia pegat no sé què. Diu, tu has oído esto? Diu, jo no, ni falta tampoc. Això és Pernal.
Que esteu disfressats o...? Això disfrazar de lo que había, de lo que se podía en aquell entonces disfrazarse uno. Per això que era la nit de Nadal o... ¿Eh? Quin dia vos disfressàveu? El dia que feien la missa al gall. A la xia de la missa al gall, Sí. la plaça estava aixina. Sí. Estava plena de gent. I aquí de què esteu disfressats? De què estaven disfrazats? Este de indio. Ese del de quin. Ese paix que sea moro. Este me paix que soy yo. En un torso de sopa en la barba y bigot. Y este la cara tan negra, yo no sé qui és. No sé si era Moncos y Paquito, no ho sé. I aquí qui hi ha? Este també ha mort, el Jover, que tenien a la Xiu d'Oriola, i quasi llegant al parquet, un taller per arreglar carros, de reparacions de carros. I tot això no... Este me parece que és el del Fèlix, el del vi. Este de l'Arlequín, que és este, no sé si serà uno que l'he dit abans, Octavio Penalba Torres. Octavio Penalba Torres. Y todos estos, pues no sé, este no sé si era l'Antonio Loli, este, per la traça d'esta Xina, perquè sí, tinga que ser el Luisito Nicolás, Luis Aznar. Luis Aznar, el Fèlix el del vi, que tenia la Santíssima Trinitat a la taverna, i això, passem plana, Sí. aquí, pues, en gabardina, i una guitarreta, i jo què tinc? Una guitarreta també? No ho sé, no me la recordo. No me la recordo. Bueno, esto ja és... Esto, el dia 4 d'octubre, mira, d'octubre, de diciembre, el dia de Santa Bàrbara, que és la patrona de l'artilleria. Sí. El dia 4 de diciembre de 1957. Vam fer una missa de campanya i una menjar extraordinària perquè havia un pallès per allí que arreplegava els sobres de menjar i criava gorrinos, cerdos. I el dia de la patrona regalava al grup d'artilleria per lo menos un cerdo d'eixos. No sé si eren dos, però per lo menos uno. I fent una menjar extraordinària, perquè era dia de la patrona, Santa Bàrbara. Esto es en la cantina. Este era el sargento de la cantina, el que manaba en la cantina, sargento. Este era un cabo primero de corretes, cabo primero de carregar dels corretes, i ese soy yo. I aquí baix, pues... Qui feia les fotos? Qui feia el què? Les fotos. Les fotos? Sí. Pues en este moment no me la recorde, no m'hi sento. Vull dir que si era un fotògraf... Anava des que no n'hem nomenat tant, de l'aire, del grup d'aviació, Anava uno que tirava fotos. Estava en l'altre campament, però anava aquí i mos tirava fotos. Luego, als 2 o 3 dies anava i repartia però cobrant-les. I repartia. I era un xic, un xicarrón, perquè era ben presentable, que anava, feia fotos i als 2 o 3 dies, quan es tenia revelades i tot això, pues anava i es repartia i es cobrava i tot això. Pues això. Són estes des de Sant Pasqual? Estes, mira, ahí té vostè una familiar, a veure si la coneix. No me veig molt. Qui és? A veure si la coneix. Esta és Pepita Navarro. Sí, això és ma tia. Ta tia, Sí. no m'has dit, germana de Tamar. Pues esa és la que li vaig dir. Jo tinc una foto que li diem Pepita, que se va casar i és que no he tornat a veure-la. No he tornat a veure-la. Viu aquí en el poble. Pues jo no he tornat a veure-la. O la veig i no la conec, però no sé, és que tenia un semblant, uns ulls o això que jo crec que a mi no me s'ha olvidat. Si me crego en ella, però claro, les persones canvien en el transcurs dels anys, canvien i canviem.
I aquestes fotos són en... En Sant Pasqual. Ara, pues, explícame tot això de Sant Pasqual, que me vas escriure per aquí. Pues que anaven, que ja llegava Pasqua, passava la Setmana Santa, ja llegava el diumenge de Pasqua, i la gent se muntava a Sant Pasqual. I l'altra Pasqua també. La següent, Sí. també, els dos diumenges. La dels congrets que diuen? No, això era la tercera, Aquesta és la tercera. perquè la primera era la Pasqua del Pentecostés. No, aquesta és l'última, serà. O la última era... Sí. Entonces, quina és? El diumenge de Resurrecció, quina Pasqua és? Pues la Pasqua. No? Pasqua, sempre crec i que normal. sí, crec que La sí. Pasqua, la primera Pasqua. La segona era la de Sant Vicent, perquè el segon diumenge al passar la Setmana Santa era la de Sant Vicent de Ferrer, que és el meu sant, per cert. Y luego venía la del congrés, ja no era mona otoña, la mona en el segon el mig, sinó que era la del congrés. La tercera... Esta quina era? Esta, pues què vol que li diga? La primera o la segona? La del Sí. congrés no té cara de ser. No. La primera o la segona. Que és... Què feu? Ja on anàveu? Allà on anaven, pues xerrar, jugar... Però que a on? A on anaven? A Sant Pasqual, a la falda de Sant Pasqual? Això està fet allí, aquesta foto? Jo crec que sí. Jo crec que sí. I això també. I esta no... Mira la bereneta. Veu la bereneta? Sí. En una servilleta? Què llevàveu de bereneta? Pues normalment tonya, perquè ja eren grandets per la mona. La mona, pues sí, alguns llevaven mona i és la que conta per ahí, crec que ho conta, que diria aquí me pica, aquí me cou i aquí te tanca l'ou. I se'l tancava en el front se'l tancava l'ou. Aquí, a un amic, el que estiguera al costat. Sí, a un amic, el que estiguera al costat. Igual tenia un que altre. Aquí me pica, aquí me cou i aquí te tanca l'ou. No, aquí me pica, aquí me pot, però aquí me menja la mona i aquí me trenca l'ou. Bueno, pues ella ho diu més complet. Ho pots repetir? Te menges la mona per la boca, però aquí te menges la mona i aquí me trenca l'ou, en el front. Bueno, aquí me pica, aquí me cou, digo complet. Aquí me pica, aquí me cou, però aquí me menja la mona i aquí te tanca l'ou. Això és complet. Sí, molt bé. Ja està. Això era un joc que era un joc, no? Bueno, era un dicho, més que un joc. Sí. Era un dicho, perquè en l'ou no se jugava. Se'l tancaves, el pelaves i te'l menjaves. Era un dicho, no joc. El joc era el corro. Bueno, comencem per el principi. Dime, per on vols? El dia que on anàveu era en Pasqua, no? I què vos llevàveu Pasqua. Què vos llevàveu de berena, normalment? De berena? Què se llevava la gent? Un tros de tonya i dos oncetes de xocolata i de postres, pues no recorde. Un plàtano, no recorde lo que ens llevaven. Mira, aquí llevaven la merena. Aquí llevaven la merena. Tros de tonya, dos oncetes de xocolata, que era lo clàssic i lo normal, menjant en tonya. I aquí això on és? Perquè hi ha cases, no? Allí, això me pareix que no és en Sant Pasqual. Això serà una altra cosa. Eixa no és de Sant Pasqual. És dels tres, sí. Però eixa no recordo en este moment. I què era? Hasta no seran barraques, no, això no serà en la playa del Pinet. És que no ho recorde. No pareixen cases, no? No, aquí anava un cant en plora i això seria per la serra. Això és un camió. És un camió, això. Sí que pareix. Pues no recordo aquesta fotografia molt la mà. Bueno, no ho recordo. seguís explicant-me lo del rogle que anaves a dir-me. A què jugàveu? Aquí, pues mos agarraven de la mà moltes persones, feien un rogle i cantaven allò, la meva dona sembla millor. Que salga la madama, era això en el rogle. Sí, això, vestida de Salga la marinero. madama vestida de marinero, que vale más dinero que estrellitas hay en el cielo. I ja està. Mira, continua. No, yo no sé tampoco ya. No em sembla. Això és el que me vas posar aquí. Usted pot investigar la canció eixa del rogle, pot investigar-ho perquè té
té facilitat per saber-ho. ¿Y qué es eso de jugar pues aquí? También se jugaba al pañuelo, que jugaven al Moncao. Un altre rogle de gent Ah, sí. que estaven en el rogle, estaven plantats quietos, no estaven robant, i uno, en un mocador en la mà, el deixava darrere d'una persona. Ja començava a córrer el rogle i si aquella persona no se donava compte que tenia el mocador darrere, el que estava corrent la pillava i a ella li tocava el mocador. A ella li agarraven tots el mocador per deixar-se-lo a una altra persona i així anava robant. Que la pillava, que el pillava, se donava compte que agarrava el mocador i ja començava a córrer i el pillava el que se l'havia deixat, entonces ese continuava en el mocador. No formava part del rogle, continuava en el mocador per deixar-se-lo a una persona. Diu que cantaven també lo de la Peñeta Reona. No sé si... Ho vas escriure aquí, Sí. cantàvem en la Peñeta Reona m'he deixat els espardents. Sí, mare no s'ho diga al pare, que jo tornaré per elles. Me pare que també se cantava per Sant Pasqual. Canta, di-la tota, completa. Tota? El que has dit, que la Peñeta Reona. És que jo me sé més bé l'estribillo que No, tota. però volia dir que jo l'he començat, però comença-la tu. I en la penyeta reona, mare m'he deixat les espardenyes, mare no s'ho diga al pare, que jo tornaré per ella. Tutorolom, pom, pom, tim, torolom, pom, pom, i pam, s'ha acabat. A repetir la que t'has equivocat. Sí. M'he equivocat. No? No, pues dóname esto. No. Dóname esto. Tu di-lo natural, tranquil. En la Peñeta Reona m'he deixat les espardenyes. No? En la penyeta reona m'he deixat les espardenyes, mare no s'ho diga al pare, que jo tornaré per elles. Molt bé. Dius aquí que baixàveu des de Sant Pasqual hasta la plaça, el paseo. Sí. I en la plaça continuava la festa. Passaven tot el recorrido així anant a lo xungo, anant quasi ballant o anant un poquet, no anaven normal i al pas, sinó un poquet així a lo xungo i llegaven a la plaça i continuava la festa. La festa era en el rogle, en el mocador si se presentava, jugant el rogle, jugant el mocador i hasta que mos cansaven i acabem-nos a casa. Però que era per grups, no? Segons havien anat. Que anava molta gent així? De nans anava molta gent a Sant Pasqual. Per exemple, aquí vosaltres sou un grupet, no? Sí. I hi havia més grupets allí? Claro, home, claro que havia molt grupet. Anava molta gent a Sant Pasqual. En aquell entonces no havia els xalets que hi ha ara. I tota la gent se concentrava en Sant Pasqual. Luego va venir el bienestar i el guanyar diners. I si s'ho dic d'una altra manera, entre parèntesis, l'albacora aquella talmaura que va caure, que manaven al paro a la gent, i jo dia, pobre home, ara l'han manat al paro. I va resultar la bacora més maura que pot haver en este món, perquè cobraven el paro i treballaven de nit. I així se van poder fer xalets, i la gent ja anava al seu xalet i va anar perdent-se la costum de muntar Sant Pasqual. Això va a la consciència de cada uno, ¿no? ¿Eh? ¿Tienes que contar algo més de Sant Pasqual? No, de Sant Pasqual crec que no, perquè ja m'ha llegat a la plaça. Aquí, que està xollant-se uno, en la mili? Fent la menció de que estaven xollant-lo. Este és el Gaspar Galipienso, el Pio Pau. Este que ja li dic que ja va morir. Eixe me pareix que sóc jo, i estos no ho recorden. Està fent la menció de que està xollant-lo. No crec que el xollant. No crec que el xollant. A veure, aquí sí que estem, crec que estem els quatre paisans. Aquí està el Gaspar Galipienso. Este, no sé si es Manuel Gambín, este o este. O este soy yo. No me ve. No sé si este soy yo. El Gaspar Galipienso, Vicente Galipienso, Manuel Gamín Trives, el de Rojales, Juan Fuentes,
el cabo de la cantina que cobraba aquí en el poble de l'Ocaso, i este és el Pedro Galipienso, el fill del Pere el Coixo de la taverna del Calvari. Vale, molt bé. La taverna del Coixo. Esto és un grup de ahí en hay 30 o 40. Jo no... Tu passa. No sé. En ese no és res, no? Aquí ja se m'han acabat fotos d'artilleria encara, no? Això sí que és un canyó d'artilleria antiaèria. Sí. Això sí que és un canyó d'artilleria I antiaèria. això ho disparàveu alguna volta per pràctiques o què? Una volta cada reemplaço, cada any, anaven a fer el tir a artilleria antiaèria. Passava un avió per allà per la venta la punyeta i en tot això per indicar-li a en què direcció tenia que anar i en què altura i tot això, havia una taula que se deia Mesa Maxi. Mesa Maxi. Per cert, que jo li vaig cedir el puesto que estava en la Mesa Maxi a uno que feia compte que sabia més que jo i luego va resultar que sabia menys que jo, perquè les maniobres aquelles van ser un fracàs. Aquell, jo haver tingut picardia de no seguir solament en la màquina, sinó també en la vista. I si haver tingut que adelantar més la màquina, anar més a pressa, l'haver adelantar. Però jo feia compte que sabia més que jo i va resultar ser un giripolla. Bueno. Vale. Parlar mal i après. Vale. El Manuel Mula, no recordo en aquest moment de la vida, no sé si seré jo, és que no me ve. Aquí està el Juan, ja ho he dit, no? Ho he dit ja, no? Sí. José Filiu Mula. Jo, quizás siga el Gaspar Galipienso i el Cabo, Juan Fuentes. I això, pues, no sé si seré jo i el José Perat dels Voltes, no és que ho diga ara. Jo i el José Filiu Mula era un poblet al costat de Rojals. No recordo el nom, Em va una o em van dos? Em van dos. Aquí no más, aquí no aquí també està l'entrada, no? Això me pareix que és la primera. Me pareix, juraria que és la primera. La mateixa. El més menú, la mateixa. La mateixa. És la mateixa, no? Esta el més gran i esta el més xiquico. Aquí estem el Gaspar Galipienso, el Pio Pau i jo. Aquí estic jo soles. Esto ja era en el 58. Esto està, 6 d'abril del 58. Esto era per Setmana Santa, setmana amunt, setmana baix. Mira, grupo de cornetes, que és el cabo que han vist primer que estava en la cantina, i això no sé si era el grup de gastadores, el que va endavant, que són els més guapos i més alts, grup de gastadores, i la banda de cornetes, i això, pues un desfile o com se diga que van fer per allí, hasta en la cantina. La cantina. Aquí estem de broma, ¿no? Estem de broma en un sombrero de paper. No sé si alguno tindrà un chorizo, un tros de chorizo en la mà, crec que no. Aquí, no sé, no estic cert si li diuen Puig Pallarès, i era d'Alacant, no estic cert. Fa molt rar. Quin de tots? Els anys passen que volen. Quin no és el que... És Puig Pallarès, però no s'ho assegura. No s'ho assegura. Està la banda de cornetes, preparats per desfilar, i aquí desfilant. Ese eres tú, ¿no? Ese soy yo, claro está. Ese, en la mateixa porta d'entrada, diguem porta, a que no tinga porta, però era la porta d'entrada. Aquí estic en el Mauser, en el Muscle, no estic plantat com en els altres, que m'ha vist, i aquí és la guàrdia, el cornetí de guàrdia, el cornetí d'ordre,
I aquí estaré jo, en aquests 4 estaré jo un d'ells. Eixe soy jo. Fent una guàrdia que anaven i estaven aquí 2 hores, i a 2 hores els monstros anaven. Pues fotos d'amics. Este soy yo i Ahí posa... els altres no ho sé, no els distinguís, don Vicent. Aquí estem muntant un arbre, que este és el Puig Pallarès. Este me parece que és el d'Alacant, el Puig Pallarès. Este me parece que és el Cabo, Juan Fuente. I eso és jo que muntava el més fort que no vos podeu imaginar, perquè els botes llevaven una ferradura en el tacó de ferro, i això es varava més que la punyeta. Així és que jo estic ahí agarrant-me i més fort que no sé què dir-me. I aquí posa algo des d'Elx. Aquí sí. Ánimo ilicitanos. Sí, això és una pancarta que van fer els soldats que en el 58 l'Elx va estar que va muntar a segona. L'Elche Club de futbol, que avui dia està en primera, i ahir anava a muntar a segona. I van fer, perquè va jugar l'Elx i el Mallorca, i vam anar a veure-lo i llevaven eixa pancarta. Bueno... Havia gent d'Elx allí també? No ho recordo. Lo que puc dir-li és com a anècdota que vam armar algo de jaleo. Hi havia un teniente d'allí del grup de paisà i mos va espantar i mos va amenaçar que mos anaren i... entre parèntesis, no sé què, no recordo qui era aquell, estava de paisà i en vista de que van armar amb un jaleo mos va dir que... L'any 58. L'any 58. I això, l'any 58, això, en el 58 estava jo en la mili. En el 58 estava jo en la mili, que me van llicenciar en junio, per Sant Joan, el dia del Falla. Però aquesta foto és en el Calvari, no? Això sí, calcula que és en el Calvari, això és el Pas del Pollastre, que és el que jo sempre he ajudat, en el que he pogut, de cobrador, en fin, luego el encarregat de la banda de cornetes, que me van fer polvo, tant de disgust que me van donar els chiquillos. Me van trencar el ñirme del labio, se va trencar. Per què? I el tinc, el que en l'argot músic se diu fet figa. En l'argot músic, un labio que ha perdut el nirme, el nervio, el nirme, se diu labio figa. En l'argot músic. Com ho diuen? Figa. Però s'ha fet figa. Sí, s'ha fet figa, que s'ha trencat el nirme i el labio està fet figa. Que no, que està blanet. I per això per què va passar? Pues jo què sé, els disgustos de... No li dic que me van fer encarregar que el sogre de mon germà volia a veure si feien una banda que el pas tenia 10 cornetes i 4 tambors a poder-se de fills de socio perquè pagar-los poquet i que costara poquet aquella banda. Costara poquets diners, vamos, s'entén. I els disgustos, uno no anava a ensenyar, l'altre no sé què, més avant que si uno no volia anar enmig, que diu que anava d'au, en fi, no se pot imaginar. Vicent, però això no té res que veure en la corneta, no? Els disgustos... No vull dir, lo de esto. Sí, té que veure la corneta. Per què? Perquè si se va fer figa ja no podia tocar, no s'acaba... Les 5 notes que té la corneta, i un s'acaba bé quasi que 3, però la quarta que hay que fer més força i és més fina i més potent, no podia, i la quinta menys. I la quinta, per menys, el labio no tenia força per sacar aquelles notes. Però tu estàs dient que era dels disgustos, no era de tant de tocar. Sí, no. No, jo l'asseguro que eren de disgustos. Els disgustos que me donaven que un no tocava, que l'altre no tocava. Bueno, havia 2 veïns que eren Luques, de la famosa banda dels Luques. I estaven ensayant els nosaltres. I jo confiat en que per lo menos un dels dos
tocaríem nosaltres. Però va llegar la Setmana Santa del primer any i me van dir que no tocaven. I que no tocaven. I vaig anar a la casa d'un dels dos, no? Però on havia un afaitant-se, pues no era en un quarto d'aseo, don Vicente. Era en un pilar que tenia penjat un espillet en el pilar i estava embruixant-se i afaitant-se. Me vaig quedar a guardar hasta que acabara no sé què, i entonces li pregunté, però tu tens que tocar el molato o no? Me diu, no. I saps la meva contestació? Diu, tu tens la cara més dura que el cement d'eixe pilar. Per fi dels dos em va tocar Prens molta uno. part. Què? Que prens molta part. Pues sí, jo sóc així, sóc un poquet, com dia uno que va tocar els nosaltres. Jo el Vicent l'he conegut i és una persona recta, que si diu això ho complix, que si diu a tal hora, pues procura estar 5 minuts abans de l'hora. Ja. Acaba d'explicar. Bueno, acaba d'explicar-li. Bueno, pues això és una comunió d'un fill del sargento de la cantina. Això és Que va comulgar, me pareix que era fill, no crec que fora net. Va comulgar i els de la cantina mos va mig contratar, si se contrata i si se pago, a que anaren a servir en aquell conví del seu fill. I vam anar. Aquí està. La dona me pareix que era esta. Esta no sé, indemental. Este és el xiquet que va comulgar, soc jo, el Juan, i els Puig Pallarets, que li dic que era d'Alacant. I aquí estem, pues, en broma, no? La dona del sargento, esta, i els Puig Pallarets, i este, pues, un altre que va anar a jugar allí, a servir. I això ja, no, en canvi, Això és el que buscava jo. Això és el que buscava jo d'anar. Jovassa. Mira, Luis 1, Luis 2, el Octavio i jo. La meva V, un Antonio, el Salva Nicolás i l'Antonio Nicolás. Jovassa. Això és en el poble, no? Això és el primer any. Això és el primer any que van així de tocar la corneta, que va ser en abril del 54, que dimecres sant van eixir en uns trajes que mos va portar el Coveta, que era consellal en aquell entonces. Antonio Coveta, no sé si usted la va sentir nomenar. Bueno, mos va portar uns trajes que eren més bé d'heraldos, de Castilla, la vieja o Castilla la nueva, que de romano. I entonces van dir que no pegaven i això. I això és divendres sant, que com no tenien altra cosa, mos van deixar els trajes de falangista, que no a tots li va venir bé vestir-se de falangista. I això que és la Costera del Calvari? Sí, abaixant la Costera del Calvari. Esto és estem de falangista, pues seran de la banda, i no els distinguís jo, don Vicente, no vaig dir-li... Això és la banda completa, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 4 tambors, i havia 10 cornetes i 4 tambors. Este és el Manolo, el xulo, que ja va morir, que se l'ha anomenat anteriorment, aquí de falangistes, d'aquí, que van tocar, abans de vaig fer la baixar, este me pareix que era l'Octavio, que tocava el tambor, que estarà aquí en estos 4 estarà l'Octavio ese. No el distinguís, senyor. Bueno, no pateixis. Ja està acabant. Per damunt, això últim... Opa. Algo farà, collons. Estem aquí a oscures. El Luis del Pua, que era molt amic de mon germà, Luis del Pua, que cantava i bastant bé. Quizá en aquella època, si hagués hagut la televisió i hagués hagut les coses que hi ha ara, hagués guanyat diners, cantava molt bé. Això és la fàbrica que s'ha guiat ara la cooperativa de la Llum, que està fent Universal, no? Allí per fer una exposició d'etnografia, de coses, i altres coses, allò és gran, allò hi pot fer una sala per estar. El Luisito, Luis Arnat i Vicente Galipiens.
este es Salvador Aznar, este es el Octavio, ahora distingueix un poc més, aunque no molt. Este és el que redoblava. Este, dient Salva tamborista. I este és el que anava davant dels tres fent redoblant. Saps el que és redoblar? Claro. Millor que jo. Bueno, pues Luis del Pua, que era amic de mon germà, li va dir que mos ensenyara el primer any. Va néixer tocant una marxa només. Totet, totit, totet, totit, totet, totit. Això, el titiriti, ho feia el requint, ho feia ell. Totet, totit, va ser un poquet l'harme-reír del poble. Una marxa només, i repetint-la una i altra volta, una i altra volta. Bueno. Això ja és el meu, el fill de ma germana, el meu nebot, i este serà nebot de Senos, del Manolo i el Pepe el Seno, i hi havia un altre que li deien Higinio, eren tres germans. Això on està feta la foto? Pues, no sé si serà en el Calvari, començant el Calvari, no sé, aquestes cases no me diuen, però és a propet, no sé, no sé dir-se-ho, però la baixar, a veure si era el pont, no sé, traces de pont no se'n veu. Ahí hi ha dos allí en una barandilla, no sé si seria el mateix Calvari, no sé. I les últimes... Esto ja és de major, el Luis i jo en els novietes, el meu nebot, que és este, que és este, ara està en València, ja jubilat, fíjate ahí, un xiquet, i més cornetes. Jo esta fotografia la tinc el més gran i l'han posat un marc perquè el que tenia no em vaig comprar en aquell entonces més a la meia i li vaig posar un marc que no era marc i se va trencar i la meva dona em va comprar uno i el tinc en la segona habitació d'aquí, aquí mateixa. Si està aquí, l'habitació, allà en una lleixa que hi ha i allà està. Aquesta és ma germana, son fill, que és el meu nebot, y este es el famoso Tito, que tocaba, requintellaba, y este es uno que le di en Germán, que ha tocado molts anys en el Patronat, y patia, no sé, a última hora no sé si despits o no sé què, se fatigava molt, seria despit, i jo vaig dir a este xic, el millor dia se l'encontra mort en sa casa, perquè era soltero. I morts se'l van encontrar les dues loteries de morir-se, morts se'l van encontrar en sa casa. Perquè s'esforçava molt. Ja després ell diu que tocava en l'esòfago, però jo vaig veure que s'esforçava molt. I diu, este xic, el millor dia se l'encontra mort en sa casa. I efectivament, més abans se'l van encontrar mort en sa casa, els dos dies de morir-se perquè ja feia tufet o el que fora. Bueno, Vicent. Bueno, pues tot això. Moltes gràcies per tota la informació. Pues ja té per calar en l'arxiu. En el seu arxiu